30 i 35. Òscar Sánchez, portaveu del comitè de vaga, bon dia. Hola, molt bon dia. T'agraïm d'entrada també, fa una estona sabem que estàs esperant a poder contestar les nostres preguntes, per tant, gràcies per aquesta espera. Òscar, d'entrada, li hem de preguntar, o t'hem de preguntar, si em permets que tutegi, primer de tot per l'avaria de la línia 9. Vosaltres que treballeu sobre el terreny, què ha passat? Tenim la notificació, però no tenim dades oficials ni sabem ben bé a què és degut. Per tant, una mica de prudència i no ho podem dir. Tenim la notícia, però no podem dir a què s'ha degut. No ho sabem encara, oficialment. Hi ha en qualsevol cas més incidències en aquesta línia que en altres, tot i que, en fi, s'acaba d'inaugurar, no? Però teniu aquesta sensació? En general, les línies automàtiques tenen en general una deficiència de personal. Això fa que encara que tinguin menys avaries, qualsevol avaria en una línia automàtica té una conseqüència directa, que és que per falta de personal que pugui arribar ràpidament, bé sigui una avaria en un tren o en altre tipus d'instal·lació, les conseqüències sempre són pitjors per la mobilitat que en una línia convencional, sí. Bé, doncs ha quedat resolta. L'avaria ha durat aproximadament la incidència una hora, uns 50 minuts, malgrat que han estat 20 els minuts en els quals doncs, no ha circulat cap tren o cap metro per la línia 9. Ara està solucionat. Per tant, anem a la qüestió de la vaga del metro prevista per demà. Heu demanat tornar a negociar o ja la doneu per tancada la negociació? No, nosaltres la vam donar per tancada ahir en el sentit de desconvocar una vaga per la de demà. Nosaltres parlarem quan calgui i si ens truquen ara mateix anirem i si ens truquen demà passat i tornarem a anar. El que passa que nosaltres, ja ho hem dit moltes vegades, aquesta desconvocatòria de vaga, nosaltres tenim un compromís amb els treballadors, que és que les vagues només les poden desconvocar els treballadors de metro, decidint-ho en una assemblea, i això requereix un mínim marge de maniobra. Això requereix que no puguin fer amb nosaltres el que estan fent des de la direcció contínuament, que és portar-nos a l'últim minut a veure si sota pressió poden o bé enganyar-nos o manipular una mica per anar a un lloc on no hi volem anar i ells se'n volen portar fent que això sigui molt, molt difícil. Per tant, dedueixo de les teves paraules que encara que avui hi hagués una reunió que pel que diuen no està prevista, i tu m'ho confirmaràs, però malgrat que existís aquesta reunió, demà hi haurà vaga. Sí, correcte. Demà hi haurà vaga, sí o sí, 100% de seguretat. Pel que dèiem, no és possible fer una assemblea, per tant, hi haurà vaga. Fa poca estona parlàvem amb la regidora de Mobilitat, la Mercedes Vidal, com dèiem, entrevistada fa poca estona aquí als matins, que és per entendre'ns la persona o una de les persones que s'asseu a l'altre costat de la taula de negociació, i ens deia això. Veurem què és el que passa durant el dia. Nosaltres estem disposats a arribar a un acord. Hem posat sobre la taula una proposta de màxims i a mi em sap molt greu per la ciutadania que patirà un altre cop aquesta vaga, però sobretot em sap greu pels treballadors perquè ahir a la nit i durant totes les negociacions s'ha anat evidenciant que hi ha una part de la representació que els està duent a un carreró sense sortida. Òscar, què has de contestar? Esteu dividits a dintre els sindicats o entre els sindicats? No, absolutament no. Això és mentida. Això que diu la Mercedes Vidal és mentida. Els sindicats que composen el Comitè d'Empresa de Metro portem caminant junts, parlant amb una sola veu. Tenim els nostres debats i quan parlem a la direcció ho fem mitjançant un portaveu. Totes les vagues s'han fet conjuntament. Tothom ho sap, el departament, els treballadors, tothom ho sap. Això que fa la Mercedes Vidal és directament mentir o transmetre una mentida que li fa arribar a la direcció. Bé, no sé en quin dels dos casos ens trobem, en qualsevol d'ells em sembla que s'ho hauria de mirar, o bé el que està dient o bé contrastar el que li diuen. Òscar, ajuda'ns a entendre també quina és la principal reivindicació. TMB diu que les seves reivindicacions, les vostres, salarials, estan per sobre del 1,1% autoritzat pel pressupost general de l'Estat i que el sou mitjà d'un treballador del metro ja és de 33.000 euros anuals. Quins augments demaneu vosaltres? Mira, això no és cert. De fet, em sembla indignant, perquè no paren de dir que el problema són els diners per criminalitzar els treballadors. Que sàpiga tothom que el problema no són els diners. Ahir les negociacions no es van trencar pels diners, es van trencar per als contractes precaris. Nosaltres exigim
que qualsevol persona que entri a treballar en el metro, amb qualsevol dels formats que tenim ara, treballant 3 mesos a l'estiu, passant a treballar al 75%, tingui com a mínim una perspectiva de futur. La que sigui, mirem quants anys haurà d'esperar un treballador per estar en un contracte digne i ho escrivim. Ni tan sols això. La direcció ahir va dir que no vol que la gent que entri a treballar els 3 mesos de l'estiu al metro de Barcelona no sabrà, no tindrà cap garantia i es podria passar tota la vida treballant 3 mesos l'any. Això, aquest és el tema i això és el que estem demanant i per aquest motiu es trenquen les negociacions. Permanentment porten dies parlant de diners, a més amb dades falses. Ja ho dic, aquestes dades no són correctes. Nosaltres tenim les dades de l'intranet i no surten aquestes mitjanes. Però bé, en qualsevol cas és un discurs que desgraciadament és normal que la direcció de l'empresa faci aquest discurs per tal de criminalitzar els treballadors. El que no em sembla gens normal és que aquest govern ni cap altre, i si mirem enrere amb aquest govern el que deia, bé, m'abstindré de valoracions, participi d'aquesta criminalització. Em sembla molt i molt greu. Per tant, vosaltres no feu cap reivindicació salarial? Nosaltres demanem una descongelació de salaris, però és que en aquest punt és on menys problemes posa l'empresa. Aquest punt s'utilitza per criminalitzar els treballadors i dir que ja cobren molt i que encara volen cobrar més. Ni una cosa és certa i l'altra, nosaltres l'únic que volem és descongelar els salaris. Portem 4 anys amb els salaris congelats i ho han firmat els sindicats. Els sindicats de metro van firmar una congelació salarial durant 4 anys. Això va ser així, no serem tan irresponsables, doncs. El que passa aquí és que diuen que són els diners el problema perquè això cabreja molt a la ciutadania. I jo ho entenc, però és mentida i aquest tipus de manipulacions acaben malament. El problema no són els diners, el problema és la precarietat laboral. El problema són molts i molts treballadors que porten ja 8 estius treballant 3 mesos a l'estiu i després se'n van al carrer. I a l'estiu vinent no saben si treballaran al metro o no. I si una dona es queda embarassada, tenim casos que no l'agafen a treballar. Si estàs de baixa, aquest estiu no treballes. I gent que ve amb situacions de salut molt complexes, perquè si està de baixa no l'agafen a treballar a l'estiu. Això al metro de Barcelona, amb diner públic, amb un govern de l'Ajuntament que diu el que diu, ja em perdonaran, però nosaltres hem dit que no ho tolerem. Malgrat que dius que la qüestió salarial no és la principal discrepància, vosaltres també heu posat sobre la taula els sous elevats dels directius, no? Nosaltres hem publicat el que està publicat, però aquest no és el fons de l'assumpte dels directius. Al metro hi ha un organigrama de direcció totalment desproporcionat. Al metro, el 10% dels treballadors són fora de conveni. 340 persones són fora de conveni. Aquestes dades són unes mitjanes enganyoses. En primer lloc, perquè fan mitjanes perquè no se sàpiga els que cobren els de molt a dalt, molt a dalt. Que no se sàpiga, nosaltres hem demanat moltes vegades que ens donin amb nom i cognoms. Quin problema? Jo, la meva categoria, tothom la sap. Tothom qui vulgui saber el meu sou es connecta a l'intranet i ho sap. Mira, la meva categoria sap el que jo cobro. Ni els treballadors, ni el comitè d'empresa, ni els ciutadans hem pogut saber mai el que cobren els directius del metro. Mai. I a més, sabem que hi ha coses que s'amaguen, perquè a part dels salaris, sabem que hi ha mútues de salut privades, pagades amb diner públic de l'empresa, plans de pensions privats, pagats amb diners públics de l'empresa. I parlem de molts diners, parlem de que portem molts anys demanant que això surti a la llum, i parlem, i deixa'm dir una cosa perquè em sembla molt greu. Això es va dir a la reunió de l'Ajuntament, tot això que dic, això se li va dir a l'equip de govern, a la Mercedes Vidal i a l'Ada Colau. I em va donar la sensació que li semblava greu. El que no entenc és perquè després es fan rodes de premsa parlant dels sous dels treballadors i ningú d'aquest govern tan preocupat per la transparència i perquè no hi hagi un malgastament de diner públic parli de tot això que estic dient ara i que li vam explicar amb elles dues. No ho entenc i si em poso a pensar, millor que no faci valoracions. Ah, és que ara anava preguntant, tot això que ens estaves explicant i també les reivindicacions que ens expliques que vosaltres poseu sobre la taula, quina és la resposta que us dona TMB i per extensió també l'Ajuntament? Si parlem de les reivindicacions que teníem ara per la convocatòria de vaga, bé, és que de fet nosaltres ens bloquegen el tema de la contractació, sobretot ahir, com sabeu,
van fer una oferta que treia del mig una de les principals problemàtiques que plantejava l'empresa per no poder assumir la nostra proposta, i el que van fer és directament no voler arribar a un acord de la següent manera: agafar una cosa que ja estava acordada i que estava sense discussió en anteriors reunions i dir que ens agafaven la nostra proposta, però introduint aquest tema de nou al seu favor. Tothom entendrà que si hi ha una negociació que ha d'avançar fins que unes postures es vagin ajuntant, si cada vegada que tu intentes d'alguna manera introduir algun canvi que aprovi un acord, l'altra banda el que farà és tornar enrere en alguna cosa que ja t'havia concedit, així no arribarem mai. De fet, penso que la direcció de Metro té la directriu d'intentar, no sé, per part d'aquí, no arribar a un acord, perquè no hi trobem altra explicació. Al marge, encara que lògicament és el centre de la polèmica, del que s'està negociant sobre la taula, el cert és que aquesta vaga arriba enmig del Mobile World Congress, del Congrés Mundial dels Mòbils. Ahir ja sentíem el senyor Hoffman queixant-se, John Hoffman, el conseller delegat de l'organització. En fi, no sé si alguns espectadors es poden estar preguntant que, tot i potser estar d'acord amb les seves reivindicacions, no les podríem deixar per després del Mobile i desconvocar la vaga, no? Perquè alguns dels principals, recordem, afectats per tot plegat són els ciutadans que viuen a Barcelona, al marge de la gent que està al Mobile. Bé, d'una part, hi ha un tema que és clar. El tema del Mobile és un tema d'imatge. El Mobile ha tingut problemes avui per una avaria. Avui han tingut problemes la gent del Mobile. I no hi ha vaga, La vaga va ser ahir. I ahir, quin problema van tenir? Van trigar més temps a esperar el metro. No és un problema. Nosaltres fem una vaga al Mobile per un tema d'imatge. I funciona. Desgraciadament, és l'únic que funciona. Perquè ens trobem, i això ja ho sabem, que des de la direcció i des de l'Ajuntament, aquí, que la gent de Barcelona no pugui anar amb els nanos a l'escola amb metro o que no puguem anar a treballar amb el metro, importa molt i molt menys que hi hagi un problema i la gent que vingui de l'estranger a Barcelona vingui que no funciona de tot bé i que hi ha una vaga. No ven bé la imatge de la ciutat. Bé, deixi'm-li dir, a nosaltres ens importa molt més aquesta gent que, desgraciadament, es veu afectada, la seva mobilitat i té problemes per anar a la feina i per anar a escola, es preocupa molt més aquesta afectació que la imatge del Congrés de Mòbils, sincerament. Al marge de la imatge del Congrés dels Mòbils, pot, en certa manera, posar-se en risc també la seva continuïtat a la ciutat si continuen aquests problemes? I això ja és un problema una mica més greu. Miri, jo penso que amb aquest tipus de vagues, en aquest tipus de conflictes, són normals totes les pressions. Bé, estem acostumats, ha passat tota la vida, això de mentir i publicar sous amb dades que no són reals ja havia passat fa temps, jo no hi era, perquè ja m'ho van explicar i ja no és la primera vegada. Això tampoc, amenaçar, ara és que se'n va el Mobile, després serà una altra cosa. Totes aquestes pressions, nosaltres estem convençuts que és absurd que la continuïtat o no del Mobile depengui de que hi hagi una vaga i la gent s'hagi d'esperar una estona més per esperar per agafar el metro o no. Sembla que és directament mentida, no té sentit. Òscar Sánchez, deixa'm fer-te una última pregunta. Ara deies que us preocupa més la gent del carrer, la gent que viu aquí a Barcelona i que és la principal afectada per aquesta vaga, més enllà de la gent que participa al Congrés Mundial dels Mòbils. Què els hi voleu dir a tota aquesta gent que sí que està patint i s'està reorganitzant les seves vides i el seu dia a dia arran de la vaga que esteu fent? Què els hi vols dir? En primer lloc, gràcies. En primer lloc, gràcies perquè amb totes les incomoditats, amb tots els problemes que han de patir en els seus desplaçaments, ens trobem que són molt minoritaris els incidents o les trobades amb treballadors i fins i tot diria que són majoritàries les mostres de solidaritat. I això ho hem d'agrair i no ho podem fer d'una altra manera. D'altra banda, dir que nosaltres, com ja saben, ja ens sap greu que pensi, si algú pensa que aquesta vaga és, com diu l'Ajuntament, desproporcionada, que pensi que aquí a ningú li agrada fer vaga per perdre diners. Si algú vol presentar que els treballadors de metro, no sé si som tontos o estem bojos, i fem vagues, per perdre 100 euros al dia perquè ens agrada, perdem diners i la ciutadania pateix. Si algú pensa
que tots aquests treballadors, de fet, per unanimitat, serem tot, o tots els treballadors són tontos o estem bojos, perquè es va fer una votació i tots els treballadors, mil i pico treballadors en assemblea, van decidir que aquesta era l'única opció que ens quedava. Jo penso que la gent, li diguin el que li diguin des de l'àmbit polític, la gent al final té els peus a terra i sap que, bé, pressionen des de la política, desgraciadament des d'aquesta nova política que sembla haver-se fet vella molt ràpid, molt ràpid. També pressionen, és normal, passa sempre, però penso que la ciutadania és més gesta del que alguns es creuen. I això de perdre diners perquè sí, fastidiar la ciutadania, perquè els dona la gana, perquè ja està molt bé, jo penso que alguns ho diuen, però no s'ho creu ningú. Molt bé, Òscar Sánchez, gràcies per atendre les preguntes dels Matins i de TV3. Ens quedem amb el titular de que demà hi haurà sí o sí vaga de metro, al marge d'alguna reunió, que no sé si ens pots confirmar si existirà o no en les properes hores. No, nosaltres, com cada vegada que sortim del Departament de Treball, vam restar a disposició de quan se'ns truqui des del Departament, aniríem, fos el dia que fos, i bé, no tenim notícia, no se'ns ha trucat. De moment no hi ha trucada. És una opinió subjectiva, pensem que avui... No hi ha trucada i el que és evident, com et deia abans, és que encara que, hi hagués, nosaltres cap problema anar a parlar, però igualment hi hauria una vaga en el dia de demà per els motius que he explicat abans. Molt bé. Moltíssimes gràcies per atendre'ns, com deia. Bon dia. Bon dia, moltes gràcies a vosaltres. Gràcies.